Em dic Enric Vidaurre i Montserrat. Soc sergent del cos de Mossos d'Esquadra adscrit a l'àrea de protocol i he estat escollit per parlar-vos d'una il·lusió, d'un somni fet realitat. El 10 de gener del 84. Saló de Sant Jordi. Ens van donar les credencials a nosaltres, a la primera promoció. Un acte molt solemne, molt emotiu. Però gairebé tot estava per fer en aquells moments. Tot. Aquell dia sí que se'm va posar la pell de gallina perquè pensava, ja estem aquí, no? I aquí es veu tot lo atapeït que estava al saló, eh? Sí. Fixeu-vos. Déu-n'hi-do. No, no podia entrar ni famílies ni... Ningú. Els pensaments, el que van ser, quina lluita, quina il·lusió. La il·lusió, sobretot. L'any 1983 marcà l'inici d'un dels projectes més ambiciosos de la història contemporània del nostre país, la creació d'una força d'ordre públic pròpia, amb plenes competències i amb plena implantació a tot el territori. Hola, bon dia. Bon dia. 2008, per primera vegada, a tot el territori, amb totes les competències. 25 anys al costat dels ciutadans. Una de les nostres principals tasques és ajudar la ciutadania. La convivència i el respecte als altres és el que garanteix la democràcia. Tenim experiència, una bona formació i uns bons recursos tècnics. M'agrada aquesta feina. Ets útil a la societat. Ja som més de 14.000 Mossos servint.